Bé, jo soc l'Epo, vinc com portaveu de l'Assemblea Local de la CUP Piera. Bueno, una mica de vergonya a vegades sí que faeu, perquè venia a dir, en principi, una queixa dels treballadors de Piera. El Llopart s'ha anticipat d'alguna manera pel tema de que no cobren des d'aquest increment de conveni que van tenir, més un que han de tenir ara del 0,5%. És que és curiós, clar. El primer que t'ha dit és que tu al gener ja estaves i no... I l'uno por el otro, la casa sin barrer, saps? Bueno, aquesta gent, sisplau, perquè tu parles molt fluixet i no m'he enterat, i en castellà, que tampoc serà versió, sobrarà per tu, però per mi no. Si pots contestar la resposta de quan cobraran, perquè no t'he sentit, de veritat. No estic dient... Més que res que ho apuntem i ho traslladarem amb aquest... El pròxim ple no se cobraran. T'ho dic en català perquè ho tinguis. Quan? En el proper ple. En el proper ple. Si es fa un avanç extraordinari, es pagaran aquestes... Vale, ja els direm que quan vagin a la panaderia diguin que ja els hi pagaran. S'ha de cuidar una mica més als vostres treballadors, diria jo, però bueno, això és una observació. La segona és, també pels treballadors, és el tema del calendari laboral, que estem entrant a octubre i em comenten que no el tenen. Amb la qual cosa, els dies festius, les comptes de dies, no poden fer-les. I estem acabant, parlo del 23, i estem arribant, bueno, ara ja serà octubre la setmana que ve. Alguna cosa a dir? El calendari laboral dels treballadors... Del 2024 al 2023, què dius? 23, encara no el tenen. El 2023 i el 2024 ho farem tots dos. Però és que el del 23 hauria d'haver estat al gener també, no? Sí, és que... Bueno, us ho feu mirar una miqueta, això de les dates, ¿vale? Perquè suposo que la gent menja al dia i treballa al dia. No al dia latent, al dia... Hauria de tenir més cuidado, penso. Bueno, llavors no els contesto res d'això del calendari perquè us he pillat, però pel que entenc no sabeu donar-me una resposta, no? Bueno.